Parlar de l'economia social i cooperativa, donem la paraula al Gerard Nogués, membre del Grup de Treball i professor de Treball en l'impuls de l'economia cooperativa a les nostres parts. Bé, gràcies per convidar el cooperativisme en un primer de maig. Durant molts anys potser ha sigut un dels actors absents, perquè, com sabeu, el cooperativisme durant moltes dècades als Països Catalans ha desaparegut del discurs públic, però també està en hores baixes, en el sentit de poder-se extendre, de generar centres de treball, de generar realment economia social i solidària al territori. No se sap què és primer, si l'ou o la gallina, i el cooperativisme ha passat una mica el mateix. Desapareix el fil roig del cooperativisme en la nostra història, en el nostre imaginari, les possibilitats de generar economia justa, i desapareix el cooperativisme de les nostres places, dels nostres carrers i de les nostres ciutats. Segurament ara estem en un moment diferent i per això també estem aquí en el primer de maig explicant el cooperativisme i reivindicant-nos com a actor transformador capaç d'impermeabilitzar les classes populars del capitalisme. Aquest és un objectiu que segurament és difícil perquè, com tots els moviments que han sortit de les classes populars, el capitalisme ha aconseguit domesticar-los, ha aconseguit manipular-los i assimilar-los i convertir-los en allò que diria un producte folclòric o testimonial. Creiem que en aquests moments el cooperativisme i l'economia solidària està en una situació d'expansió que es presenta realment com una alternativa d'autoorganització i d'autoocupació de les classes populars, perquè avui, que és primer de maig, i hi ha mil informes, mil anàlisis, tots sabem el que està passant. Va ser el primer de maig, i la tendència és un escenari de màxima precarització i cada vegada augmentar, un escenari de màxima temporalitat en els nostres llocs de treball i cada vegada augmentar, un escenari de reculada dels sindicats majoritaris que han abandonat els centres de treball com un espai de lluita, socialització política i de combat, i en aquest escenari de precarietat, temporalitat, desocupació i pobresa salariada, que segurament és un dels fenòmens que està creixent més i que més ens està impactant en la nostra economia i en la dignitat de la classe treballadora, la pobresa salariada, de la que sempre no ens podem desprendre, en aquest escenari, en un camp de Tarragona basat en una economia extractiva dels recursos, en una economia depredadora del territori i sobretot centrada en uns interessos de l'economia transnacional, en aquest escenari alguna cosa sembla que estigui començant a canviar i l'economia solidària està posant un peu al carrer, s'està fent sentir, està visualitzant totes aquelles possibilitats i permeabilitzant-nos el capitalisme de noves formes de producció des del cooperativisme, però no només, de noves formes de consum des del cooperativisme. Consum a nivell de subministraments, de telefonia mòbil, cada vegada hi ha més experiències que ens permeten a la gent de la classe treballadora tenir un consum responsable al màxim al marge del capitalisme. El cooperativisme ha de fer això. A risc de ser domesticat, el cooperativisme ha de posar una alternativa. Fins ara, totes les experiències que hem hagut, evidentment, han servit per ocupar-nos, per trobar un espai digne, un centre de treball digne, on creixi també políticament. Perquè el cooperativisme, a part d'economia, és política. I l'expressió de la política que defensem des de l'esquerra alternativa i transformadora en els centres de treball. Per tant, el cooperativisme ha de posar això en el discurs públic una altra vegada. Hem de recuperar un discurs econòmic, no només en el primer de maig, sinó la política. El cooperativisme pot ajudar a construir un moviment econòmic però també polític de base, i el camp de Tarragona segurament és dels espais dels Països Catalans que més convé recuperar això. Estem en un desert, ho comentem moltes vegades, la gent que ens vam trobant amb mil corbudes amb les xarxes que intentem crear, és desesperant. Estem en un domini absolut, no?, del capitalisme i d'aquest discurs dominant que ens individualitza.
cooperativista en aquests moments al Camp de Tarragona està començant a créixer i ho fa molt conscient del que us he dit ara, de que no som una mena d'alternativa folcloritzada a l'economia perquè alguns estiguin entretinguts i no es queixin. Som una oportunitat i en el procés com a novembre que ha donat lloc a la República Catalana el cooperativisme, l'economia solidària va molt més enllà. Ha de ser una gent potent, recolzat, escoltat, perquè sigui capaç de posar les bases d'una economia solidària als mesos catalans. Podem continuar confiant sota l'amenaça de perdre llocs de treball, confiant en aquesta economia especulativa, o posar-nos una mica tots a treballar en la major xarxa d'economia solidària del sud d'Europa. Aquest ha de ser l'objectiu del cooperativisme, un objectiu polític. El cooperativisme, des de la classe treballadora, sempre vinculat la política i l'economia, no només el centre de treball i les seves condicions dignes, que evidentment que sí, sinó el centre de treball com a espai de politització, reclamant, tornant a posar en valor el discurs que ha tingut sempre la classe treballadora, de la propietat col·lectiva, de l'economia democràtica i d'uns llocs de treball dignes, que ens permetin viure dignament i que no ens empobreixin, que és el que ens està passant en aquests moments. Estem en un moment d'expansió del cooperativisme. Estem en un moment també important de diversificació. Durant anys, per exemple, el cooperativisme que resistia estava molt especialitzat en alguns sectors. Cada vegada el cooperativisme arriba a més sectors, en l'àmbit de l'ensenyament, en l'àmbit de la sanitat, les cooperatives d'habitatge que tornen a ressorgir, i no de mans dels sindicats grocs, sinó de mans de la classe treballadora, que busca una alternativa. Estem diversificats i això ens fa forts, però també ens estem sabent organitzar cada vegada millor. I el cooperativisme, que té una problema, evidentment en un mercat econòmic on tots intentem sobreviure, patim les temptacions del capitalisme, necessitem els espais dels casals, de la xarxa de casals i de teneus, de tota l'esquerra independentista, de la resta d'esquerra transformadora que hi ha al camp, perquè ens mantingui en tensió i ens permeti ser el cooperativisme que necessita les classes treballadores. Cooperativisme de combat i de creació d'alternatives econòmiques que ens permetin tenir una vida digna. Com us deia, tenim el risc de ser domesticats. Per tant, us demanem ajuda a tots els que esteu en l'àmbit més directament de la política i en la resta de lluites perquè el cooperativisme no li passi a explicar-me les cooperatives agràries que han esdevingut de tot menys cooperatives. Que no ens torni, no ens pugui tornar a passar això, els que estem en aquests moments en el cooperativisme del segle XXI. Per això us emplacem